diferent que la taula de diàleg, que això. No, és que això no té res a veure amb la taula de diàleg. I aquí jo crec que ens generem una confusió. És a dir, això no té res a veure, això no és una taula de diàleg, no té res a veure. No té res a veure ni amb la taula de diàleg establerta entre la Generalitat de Catalunya i el govern espanyol, ni amb la proposta aquesta nova de taula de diàleg entre el PSOE i Esquerra. Si això que jo dic és així, i això ho veurem d'aquí un mes. D'aquí un mes veurem si hi ha una reunió i si apareixen uns senyors estrangers amb una maleta a la reunió. Si això és així, això no té res a veure, no és una taula més, és un altre món. Això fa entrar el conflicte en una altra situació. I ho veurem d'aquí un mes, quan dius ho veurem? Perquè abans has dit que era discret, és a dir, potser no hi haurà imatges, o sí que hi hauran d'haver imatges, això? No, a veure, jo crec, primer, s'haurà de fer una reunió a Brussel·les, probablement, i jo crec, lo normal en estos casos, el que sol passar, és que es diu el nom, per exemple, del coordinador. No estic inventant-me els noms, perquè com no diuen res, però normalment hi ha un coordinador d'aquest mecanisme de verificació i aquest nom, que és un personatge públic, reconegut internacionalment, el lògic és que es faci públic, que fins i tot aparega una fotografia d'ell en companyia dels negociadors de les dues parts. N'hi ha normalment uns negociadors que no apareixen en públic i que solen ser els importants, aquells que realment tenen autoritat i pes per a obligar el PSOE a complir el que s'està plantejant en aquest cas, o per a obligar a Junts a complir, no ho sé, veurem com funciona això. Jo crec que d'aquí un mes, han dit abans que acabi novembre. Jo crec que abans que acabi novembre sí que haurem de veure alguna cosa, si no vegem res, doncs serà el senyal que això no funciona bé. Si vegem bé, si realment això avança i n'hi ha un verificador internacional amb autoritat capaç de dir vosaltres no us podeu entendre, per tant jo faré funcions perquè us entengueu i proposaré un marc en el que us entengueu, aleshores això no és una taula més, no té res a veure, perquè en les taules actuals el poder està només d'una banda, el poder està només a la banda del PSOE. En aquesta taula el poder és diferent i jo crec que ens equivocaríem molt si comparàrem el mecanisme de verificació internacional, que ja veurem si existeix, ja veurem si és el que sembla, ja veurem tot això, perquè avui no ho hem vist. Si existeix aquest mecanisme i funciona, això no es pot comparar de cap manera amb les altres taules, no té punt de comparació.